estava pensant a veure què podia fer per penjar al YouTube i tenir visites i tot això, i vaig pensar, calla, hi ha unes pel·lícules que estan en domini públic i potser podia aprofitar-me d'això. I llavors doncs vaig anar a mirar. Sobretot són pel·lícules americanes. Es veu que hi ha una política que al cap de 28 anys de no renovar el copyright, els drets d'autor, doncs si no es renoven passen a ser de domini públic. I llavors vaig trobar una llista de pel·lícules que estan en domini públic i de fet doncs pots anar a internet i a diferents, al YouTube mateix o fins i tot a una pàgina web que es diu archive.org i n'hi ha un munt de pel·lícules que estan en aquest estat. I jo, per exemple, doncs vaig escollir unes quantes. A Bucket of Blood, això en català no sé si estarà, si en català es va dir Una galleda de sang. Aleshores, l'avantatge d'aquestes pel·lícules és que estan disponibles fins i tot aquí al Wikipedia. En català no està l'original, evidentment, però en anglès tens la pel·lícula, la pots veure. Aleshores, això, vaig escollir unes quantes pel·lícules: Africa Screams, Algiers, Angel and the Batman, i vaig fer tot un seguit de clips i els vaig anar pujant. Són clips de curta durada. Say, you ought to get shock absorbers in this boat. I only charge $25 an hour. Would you like to do me? He says that because he's jealous. It doesn't upset me. I ignore him. What have you got on the fire, much? Listen, sugar, I go past all red lights without even slowing down. Don't wait up for me, Katie. I ain't gonna stop drinking until she starts looking good to me. Now, you know, you are the first dame I ever met who didn't remind me of any other dame I ever met. Well, Fish and chips En fi, is more my style. la veritat és que això, vaig anar pujant clips des de fa més o menys un mes i vaig anar veient com anava la història, a veure si tenien demanda o no. I la veritat és que tenia un subscriptor, quan vaig començar, en tinc 21, o sigui que n'he guanyat 20. Però la veritat és que no té gaire demanda. És a dir, vaig tenir un pic aquí amb 2.000 visites. Això és perquè hi ha un clip que es veu que va tenir els va fer molta gràcia a la gent, que Why don't you kick up the horse and move on, que va tenir això, 4.000 visites, però el següent ja és 700 en un mes. Que en comparació amb les visites que acostuma a tenir són moltes, però això no em donarà calés. Això, tinc 23.000, gairebé 24.000 visualitzacions, 200 m'agrada, i bé, la veritat és que, doncs això, són vídeos que la majoria no tenen visualitzacions, o sigui, la majoria, per exemple, vaig pujant de 10 en 10 perquè el YouTube no em deixa pujar més de 10 vídeos de cop, i aleshores la majoria tenen 0 visualitzacions, 0 visualitzacions. Mira, aquest té 13,
que és un que diu Good Night, té 13 i un no m'agrada, o sigui un 0% de m'agrada. Aleshores, per exemple, aquest té 23, però són 23 visualitzacions, però ningú ha reaccionat en això. Però bé, la veritat és això, que són... Alguns tenen 400, que és el màxim 4.000, el segon 700, que això ho tinc a les analítiques. A veure, contingut... El màxim 4.000, el segon 700 i el següent 600, i després 500 i 400. Aleshores, per exemple, és interessant de veure, aquí tinc els números d'espectadors recurrents, Déu-n'hi-do, 157 persones, que els faig perdre el temps cada dia. Espectadors únics 22.000, i el que és això interessant, això és la franja horària en la que se suposa que tinc més visites, és des de les 0 meves, suposo, dilluns a diumenge, de la 1 fins a les 2, és quan, i des de les migdia fins a les 23. O sigui, hi ha un període de temps que és la gent, suposo que està treballant o que està fent aquí està dormint. Però és estrany perquè, clar, la majoria de visitants són d'Estats Units. Aquí em sembla que tinc d'on ve, bueno, el dispositiu, telèfon mòbil, ordinador, tauleta, la majoria són telèfon mòbil. Aquí tinc una dada que són les dones un 15%, un 16% vaja, els homes un 84%. I aquí està l'estadística que deia, la majoria són d'Estats Units, del Regne Unit són uns 13%, i hi ha una dada interessant que és que des d'Alemanya un 4,8%, per ser un 5% d'alemanys, els vídeos són tots en anglès, o sigui que no és exactament... O sigui, els altres són lògics perquè són dels Estats Units, el Regne Unit, Canadà, que també parlen anglès, i Austràlia, però Alemanya, que són alemanys, doncs també en visiten els alemanys. I després els que més em veuen els vídeos, que són pel·lícules del 1930, 40, 50, són els més de 65 anys, un 32%. Després els de 55 a 64, 18, 45, 54, 11, 12, vaja, 12, i després ja... I aquí a 25, 34 també té bastant, té bastant, 16. Aleshores, bé, és interessant, però com deia abans, no... Jo pensava, a veure, si això és la bomba, doncs potser guanyo calés amb això, però no, amb això no guanyaré calés, de manera que la majoria de vegades l'origen de la visualització és des de dins del YouTube. Llavors vaig pensar, hòstia, calla, potser he de promocionar això, no? Vaig pensar. I llavors vaig fotre un blog al WordPress en el que vaig posar, encara no estan totes les pel·lícules, només he pujat 12, em sembla, de les que he fet, vull dir, les que he fet clips. Doncs aquí estan, el Yes, Angela and the Batman, Llavors, més que res, això és per promocionar el canal. Aleshores, tampoc m'he matat gaire, vaig posar doncs això, la informació tècnica de la pel·lícula, una captura de pantalla i els vídeos. O sigui, per exemple, jo què sé, aquí està el que diu el vídeo, la gent que hi participa, Champagne, the friend of flowers. What do you name it to love? Per exemple, a veure si... He has absolutely no consideration for other people. Aleshores, doncs, sembla ser que tampoc està tenint gaire èxit, perquè les estadístiques de visualitzacions del blog aquest són 0, o sigui que el vaig penjar però no té gaire tirada. I res, bàsicament, doncs això, he passat un mes entretingut fent els clips,
mirant pel·lícules i fent els clips, que deia calla, és una cosa que m'agrada veure pel·lícules, és una cosa que potser si té sortida pues m'hi puc dedicar, doncs no m'hi puc dedicar perquè no. De fet vaig començar el dia 30, aquí són 28, només mostra 28 dies, aquí em sembla que potser ho puc mostrar tot, tant se val. La veritat, posaré el 90 perquè potser es veu millor. Vaig començar el dia 30 de gener i he tingut el pic, vaig tenir el pic dels 4.000 amb el cavall, i la veritat és que ha estat... Sembla ser que els pics que van cap avall, aquest és dilluns, aquest és dissabte, aquest és dilluns, o sigui, dilluns, divendres. No sé de què depèn això, potser és això, que el Google tampoc és gaire fiable. I res, si voleu clips de pel·lícules antigues amb domini públic, doncs ja sabeu, al vostre canal, escenes d'un gos en forma. Oh, you're such a nuisance. Well, I've seen better performances. But what harm can there be in a little donut? Unless one eats so many of them that they explode, which is likely to happen to you, young man.